L'Institut Santa Eugènia s'ha volcat per recuperar oficis en perill d'extinció. Des de terrissaires i sabaters passant per cistellers, per pastors i fins i tot pels afiladors. Desenes d'oficis que van quedant oblidats i que formen part de la història i la vida cultural de Catalunya. L'any passat vam fer el projecte de frases fetes i continuant amb aquesta línia, tot ofici té el seu benefici, hem cregut important de poder connectar amb persones que encara ara fan un ofici que gairebé es pot dir que és inexistent. I és molt interessant que els nostres alumnes simulen ser periodistes i entrevistin la gent que consideren prou interessant i en facin contes, auques, reportatges, latbuts, etc. Un munt de materials en català que han servit per plasmar tots aquests continguts que els alumnes han extret de diverses entrevistes. Els estudiants de tercer són els que més s'han implicat en el projecte i en la creació dels contes i els reportatges escrits. Nosaltres vam fer aquest conte i el vam anar a explicar a una escola de primària. Vam fer aquest conte que es diu Jaumet i el vam posar perquè el conserge d'aquell col·le es diu Jaume i en honor a ell, que era el nostre antic conserge, li vam fer aquest llibre. I per fer-ho més lúdic, perquè els nens participin més i s'ho passin millor, doncs vam agafar una sabata, perquè el nostre ofici és el sabater, i vam crear una història de que la sabata era màgica i que podien demanar un desig. Un dels molts entrevistats va ser en Daniel, cisteller de Tortellà, que explicava com ho fa per adaptar-se als temps moderns. Jo, per exemple, una de les meves coses és que avui en dia, per exemple, un cistell ha de ser maco quan està buit, quan la gent no el fa servir, perquè si no, quan no el fa servir, l'oblides i el deixes allà en el garatge, en un racó, i llavors, clar, el que jo busco, per exemple, amb les meves peces és que sigui maco, sent buit, i la gent no tingui vergonya de ficar-lo sobre d'una taula, no? Un projecte que impulsa l'ús del català amb la creació de tots aquests materials i que alhora potencia altres matèries i altres habilitats com les arts plàstiques i la intel·ligència artificial, que és la que els va ajudar a crear els contes.